en punt del migdia començarà aquesta diada. Un desig dels administradors era començar la diada castellera ben puntualment perquè no s'allargui tant com fins com en els últims anys, i ho han aconseguit. Els castellers de Vilafranca, que dèiem en començar, que han aconseguit descarregar en 3 ocasions aquest castell aquesta temporada. Mica en mica es van col·locant els components del folre. Quan es col·loquen els terços d'aquest castell. Els terços hauran de ser els que validin, els que donin per bo el peu d'aquest castell i decideixin si tira amunt o no. S'ho estan mirant? Com ho veus tu? Jo el veig bastant bé, eh? Sembla que estan bastant ben agafats, eh? Ara pugen als quarts per això, llavors és quan l'acaben de donar l'hora de tirar amunt, de veure realment si està ben rodó o desquadrat. Però en principi es veu força bé. Un pèl ample, però aquests castells sempre queden un pèl ample. El 4 de 9 estret gairebé no el veuràs mai, i en canvi estan agafant cama força bé, jo crec que sí, eh? Crec que el tenen bé. S'ho estan rumiant, però vaja, ja puja amunt, els quins cap dalt, o sigui que l'ordre ja és de pujar al castell. I bé, encara queda molt, però en principi està força bé. La música de la gralla que acompanya aquest intent de 4 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca, que com diem, obre la diada castellera de Sant Fèlix. Un castell que, com hem dit abans, els castellers de Vilafranca han descarregat en 3 ocasions, o sigui que en principi no haurien de tenir dificultats per descarregar-ho. A veure si la colla local té sort en aquest intent de 4 de 9. Ara entren els sisens. El castell, de moment, puja amunt de forma prou segura. Està molt sòlid, eh? Si no s'obre més, si els quarts mantenen la figura aquesta i el deixen així de quiet, està descarregat aquest castell. Força bé, la canalla puja decidida, a poc però fineta, i ja està això, eh? Ja està carregat.